acte de les exposicions que ha organitzat el col·lectiu sempre tan dinàmic i activista i que ens ajuda tant a difondre el que passa a Catalunya com és els Angelets de la Terra, amb l'exposició o les exposicions Visca la Llibertat en diferents espais de Perpinyà, doncs es poden veure fotografies fetes per fotògrafs del sud, algun d'aquí també, sobre no només l'1 d'octubre, no només el que ha passat l'últim any, sinó que hi ha doncs, un recorregut històric des de pràcticament, segurament hi ha fotos de la seva més o de l'any 2009-2010, sí, perquè nosaltres en tenim de l'any 2009-2010, però fins i tot segurament un abans. Felicitar el col·lectiu Angelets de la Terra, que han fet moltes coses, però ja des de fa anys, però que en aquest últim any s'han significat, jo penso, per un, per aquestes exposicions fotogràfiques d'aquestes setmanes, però sobretot per aquests concerts de la llibertat, que van ser els primers a reaccionar quan van empresonar els polítics catalans i altres se'n van anar a l'exili, doncs van ser els primers a reaccionar organitzant aquests concerts i recaptar fons per les caixes de solidaritat per ajudar les famílies d'aquestes persones. I se n'han fet concerts ja dos, i encara queden dos per fer, un aquest mes al Soler i el mes vinent a Passejada de la Ribera, que val la pena perquè són concerts que es creen un clima molt important i que per tant ajuden a difondre la causa. Per tant, moltes gràcies als col·lectius Angelets de la Terra, i ara en Ramon Faura us explicarà una mica més l'acte d'avui. També, evidentment, donem la benvinguda a Joan Safont, que tindrem l'oportunitat de veure un documental sobre l'1 d'octubre, que s'ha vist al sud, però que aquí a Catalunya no és la primera vegada que se'ns hi és. I, evidentment, com deia, moltes gràcies per la vostra assistència, per la vostra ajuda, per la vostra solidaritat, pel vostre encoratjament cap a Catalunya, perquè no és un problema només de Catalunya, l'estat espanyol és un problema europeu, és un problema de democràcia, és un problema de llibertats, és un problema que al segle XXI no toca que passi això, que és una situació que es havia viscut molts anys i moltes dècades en darrere i que ara es va fer. Per tant, moltes gràcies per la vostra solidaritat i el vostre suport. Un acte tan institucional, de certa manera, que nosaltres sempre fem una mica de concerts i de coses més alternatives, perquè, de fet, és el nostre paper, anar a una gent diversa i anar pel carrer, a repartir fullets i a fer tota aquesta feina que d'animar la gent, gent, diguem, entre cometes, normal i corrent, que no són militants com nosaltres, que vàrem crear els Angelets de la Terra. Quan vaig proposar als músics del col·lectiu Angelets de la Terra de fer el concert per la llibertat, no em pensava que els músics del col·lectiu Angelets de la Terra sigueria. De fet, quan vaig crear el col·lectiu Angelets de la Terra, no em pensava que tanta gent cantaria en català a Catalunya Nord, encara que sigui una cançó o dues. Després ja era un pas políticament incorrecte, dins l'estat francès, que canta en català, no sembla al sud, que hi ha un enderroc, tot un moviment, i fes bé tot. Aquí a Catalunya Nord, si surts del folclor, del tema folclòric, ja no és tan normal. Després, implicar aquests músics dins un tema tan polític com procés per a independència i tot això, ja pensava que no diria que això, la política, no els interessa, que això és massa, que no es vulguin implicar. Tots van dir que sí, potser un no, quan va trucar i va explicar per què, i ara té familiars, no sé què, que té família tossa, que tots han emprenyat, ara té dependent, no sé què, no es va voler implicar, com va explicar. Tothom va seguir el col·lectiu, van convidar també grups del sud, convidem un grup del sud, perquè al sud hi haurà un grup, un músic del País Valencià, gent de Catalunya Vella, gent de Barcelona,
I doncs tot això m'ha sorprès també quan vam anar a parlar amb la gent, amb els comerciants del Centre Gira, a proposar aquesta exposició. Em pensava que també hi havia, que això és massa polític, que no sé què, a més que l'Ajuntament, que perquè Gira per l'imatge és més d'un milió d'euros i 90% és pagat per l'Ajuntament de Perpinyà. Doncs nosaltres no ho fem contra l'Ajuntament ni contra Gira per l'imatge. Evidentment es pot interpretar així i hi ha gent també que fomenten aquestes divisions o conflictes. Nosaltres, els Àngels de la Terra, no fem política municipal ni departamental. Defensem la democràcia, defensem els presos i els exiliats polítics. I, com has comentat, recolzem totalment el Vall de Perpinyà, com recolzem la presidenta del departament quan es posiciona en el mateix sentit que els Àngels de la Terra, és a dir, per l'alliberament dels presos i el retorn dels exiliats. Encantats i encantats veure com dius, que quan hem començat els concerts encara no hi havia hagut tot aquest moviment polític dels polítics locals. De fet, és en la roda de premsa a l'Inià per anunciar el primer concert que vam fer el 1 d'abril, que el Valle de Pesià, el senyor Villés, va anunciar que volia crear aquest col·lectiu i uns dies després del concert de l'1 d'abril presentaven una vintena o una quinzena de valles de la Catalunya Nord a Pesià que muntaven aquest col·lectiu. Ara són 100. En l'època el Valle de Perpinyà no s'havia pas posicionat. De fet, més aviat havia fet un discurs contrari. Nosaltres, si hem organitzat concert a tota la Catalunya Nord fora de Perpinyà, és perquè justament no ens sentíem ben acollit a Perpinyà. Ara, que el Vall es posi allà, s'encara que la gent ja se l'ha posat, no, les fotos i els vídeos que eren, i de fet, ara que l'ambaixador d'Espanya es posa així, ja el Vall de Perpinyà és una mica com el personatge cap de ventet de la lluita que portem a la Catalunya Nord, que ho vulgui o no, i això ens va molt bé. Je propose aux photographes qui participent à Visca pour la Libertat, j'en vois quelques-uns là, de se lever pour qu'ils soient identifiés par le public et qu'après ils pourront les interroger peut-être enfin pour savoir. Voilà, MDK, par exemple. Deixaré la paraula als ponents, que els he procurat de fer una, cadascú donar la seva visió del tema aquest procés i de l'exposició i de la vetllada. Qui vol començar? La Marie? Només una cosa, ja que hi ha els fotògrafs, jo no sé si algun dels fotògrafs té fotos aquí a la Casa de la Generalitat, però que sapigueu que aquesta exposició, les fotos d'aquí, l'ha vist el president Joaquim Torra, l'ha vist el president Artur Mas, li vaig enviar un parell d'imatges al president Puigdemont, l'ha vist l'esposa del conseller Jordi Turull, empresonat també, la va veure fa 15 dies que va venir, al marge de desenes i centenars de persones anònimes, però prefereixo que aquesta exposició tots ells realment els ha emocionat i han dit doncs, que en el col·lectiu que ho ha organitzat i en el fotògraf doncs, donar-los el seu agraïment per les imatges. Sí, perquè també aquí hi ha molts àngels de la Terra que són aquí presents i som molt contents que la feina que hem fet tots plegats amb els fotògrafs i amb la casa i amb tots els espais que ens han acollit hagi agradat i que encara hi ha gent que cada dia pot venir a veure les fotos perquè es quedaran encara uns dies perquè no fem més temps de pis en com una més. Doncs endavant, qui... la Mari Costa. Doncs bona nit a tothom.
Em sembla que hi ha tres temes molt bàsics. Hi ha un primer tema que no cal descuidar, que és la legitimitat, vull dir, independentment del que fa l'estat espanyol o no, hi ha una legitimitat catalana a voler decidir el seu futur. Això és una primera cosa. Vull dir, encara si s'havien comportat molt bé els espanyols, no canviaria aquesta essència. No caldria que l'actitud completament amb el semblant inacceptable de l'estat espanyol, que és un deep state, és a dir, un estat fondo, un estat... No, jo no dic franquista, jo penso que s'han quedat a l'edat mitjana, s'han quedat a l'Inquisició. Penso que encara Espanya no és un país europeu. Hola, bona tarda, sóc en Joan Planes dels Àngels de la Terra. Doncs continuem amb en Jean-François de Leroy. El que ha de comprendre aquell home és que aquí som a Perpinyà, no som a qualsevol lloc, som a Perpinyà, som una part de Catalunya. Si on han dret on s'han de dir, han de fer, on s'han de fer, on s'han fet exposicions de fotos sobre el que ha passat a Catalunya, és ben bé aquí a Perpinyà. També voldria regraciar els benevols del col·lectiu Els Àngels de la Terra, que és un col·lectiu molt divers, de totes les generacions, amb totes les voluntats, amb gent que parla en català, gent que parla en francès, gent que són més o menys catalanistes, però que tots són per la democràcia i tots volen defensar aquesta cultura. Je vais continuer en français pour ceux qui ne maîtrisent pas encore totalement le catalan. Nous sommes très fiers ici à Perpignan quand on voit ce qu'est capable de faire le peuple catalan de l'autre côté de la frontière et qu'il est capable d'organiser rien qu'avec des associations, un référendum d'un peuple. Pour nous c'est extraordinaire et on est vraiment très fiers. Nous, comme vous le savez, aux Angels de la Terre, on essaie toujours d'amener de la positivité et de demander le respect du peuple catalan. On ne va ni contre la France, ni contre l'Espagne, ni contre les Français, ni contre les Espagnols. Nous, on est là pour les Catalans et pour qu'on respecte le peuple catalan. Parce qu'on a le droit et parce qu'on doit respecter tous les peuples, tout simplement. Et comme c'est notre peuple, on s'occupe de ce peuple-là. Mais si d'autres peuples sont en danger, on demandera aussi qu'on les respecte.